Bona tarda. L'hospitalenc Rafa Villar es va proclamar i diumenge campió del món de bàsquet sots-19 amb la selecció espanyola. Ho va fer derrotant a França en una final ajustadíssima disputada a Hongria. Aquest és el segon Mundial sots-19, Mundial Júnior, que aconsegueix a Espanya. L'anterior va ser l'any 1999 amb un equip liderat per jugadors com Pau Gasol, Felipe Reyes i Juan Carlos Navarro. Amb el títol mundial d'aquest cap de setmana, Rafa Villar confirma que va pel camí de convertir-se en un jugador de primera talla. Cal posar en valor que es va formar a l'escola de bàsquet del CB l'Hospitalet en categoria premini i mini. Després ja el va fitxar el seu actual club, el Futbol Club Barcelona. Esperem que aquest sigui un pas més a la carrera de l'hospitalenc Rafa Villar i que d'aquí en endavant pugui guanyar molts més títols. La primera edició de l'Hospi League és tot un èxit. 5 clubs de la ciutat participen en aquest torneig de categoria Benjamí i Alaví, on tots els jugadors queden barrejats entre ells. Avui a l'Ela Can Joc entrevistarem el nou president del Centre Catòlic l'Hospitalet, Eduard Arrieta, i també el vicepresident de la secció de bàsquet, el Toni Llamas. Parlarem dels nous reptes de la nova directiva. També farem balanç de la bona temporada del Rugby Club l'Hospitalet. Tindrem amb nosaltres el seu president, Javi López, i el seu director tècnic, Jordi Sánchez. La primera edició de l'Hospi League, un torneig de futbol de categoria Benjamí i Alaví, està sent tot un èxit. Al llarg d'aquests dies, jugadors de 5 clubs de la ciutat competeixen entre ells barrejats en equips ficticis al camp municipal del Gornal. De moment, en aquesta primera edició, han participat la Unió Esportiva Gornal, el Centre d'Esports l'Hospitalet, la Uni Belvitge, la Fundació Acadèmia l'Hospitalet i la Fundació Esportiva l'Hospi Atlètic. Pel proper Nadal no es descarta una segona edició. Genera una bona sintonia entre els 9 clubs de l'Hospitalet que tenen categories formatives. Aquest és l'objectiu de l'Hospi League, una competició que s'ha estrenat aquest estiu on participen jugadors i entrenadors barrejats. Cada club presta 10 jugadors i 2 entrenadors, tant en categoria Benjamí com a Alaví. Lo que pasa que al final no hemos podido participar todas porque me ha costado unir esas entidades, pero bueno, hemos participado 5 y creo que el año que viene participaremos todas porque creo que hemos demostrado que aquí no es para fichar jugadores ni para haya mala sintonía entre entidades. Creo que las 5 entidades que estamos participando vamos de la mano, estamos juntas y creo que el año que viene participaremos las 9 porque hemos demostrado que esto se puede hacer. Al llarg de la setmana passada es va disputar la categoria Benjamí. La bona sintonia i el bon ambient entre jugadors i famílies va regnar en tot moment. Muy bien, estoy muy contento y con muchas ganas de seguir haciéndolo. Los jugadores lo han vivido muy bien, yo también. Me lo he pasado muy bien y espero que se repita otra vez. Contento porque al final hemos quedado segundos. Ha sido una experiencia única y siempre lo recordaré, lo de el premio, lo he luchado y al final me lo acabo llevando. Bien, me siento feliz y no me esperaba que me iba a ganar el premio de mejor portero. Ha habido muchísimo nivel, pero muchísimo, ¿vale? Y en el momento de hacer el draft veníamos a ciegas, o sea, no sabíamos con qué crío nos íbamos a encontrar, todo el nivel que iba a haber y pues habiéndola ganado yo, pues súper contento. Y los críos creo que más todavía. ¿Estáis contentos, no? ¡Sí! Aquesta setmana arrencarà la categoria Alaví amb el mateix format. Les semifinals i la final tindran lloc el proper cap de setmana al camp municipal del Gornal. I el futbol formatiu del Centre d'Esports l'Hospitalet ha signat una gran temporada amb 5 ascensos i 6 campionats de Lliga, destacant els equips del cadet A i de l'infantil B, que el curs vinent disputaran les respectives divisions d'honor. La temporada 2022-2023 serà recordada com una de les millors del futbol formatiu de l'Hospi, amb un bon grapat d'ascensos i títols de Lliga. En futbol 7, l'Alaví ha quedat segon just per darrere del Barça. De la seva banda, l'infantil B ha brillat amb llum pròpia pujant a divisió d'honor. Un ascens a la màxima categoria que també ha signat el cadet A després de lluitar pel títol de Lliga fins a la darrera jornada amb l'Espanyol. Això és un treball de temps, és una cursa de fons, jo us he dit que els... Sobretot pensa que el cadet A són jugadors que porten des de la 20,
El que ve són jugadors que també porten una trajectòria i són anys que es va treballant amb els mateixos cossos tècnics i al final és el fruit. L'any passat ja es va quedar a les portes i aquest any pues, comencem a recollir els fruits. La gran temporada del futbol base de l'OSPI ha cridat l'atenció dels clubs professionals catalans que no han trigat en intentar pescar alguns jugadors riberencs. Una situació esperada degut al gran rendiment demostrat. Bueno, estem visquent. Actualment Girona pues, aquest any marxen uns quants. Però no és por. La veritat és que al final forma part d'això. Al final, si són jugadors que tenen nivell i han de marxar a canteres professionals, per nosaltres al final no deixa de ser un èxit. Al final vol dir que estem a la bona línia. Home, sap greu quan tens un noi que formes, que treballes i que arriba a aquesta maduresa, però que després si va a una cantera professional, doncs per això estem també, per fer aquest treball. Des del Centre d'Esports l'Hospitalet reconeixen que la Cirereta al Pastís hagués estat l'ascens a divisió nacional per part del primer equip juvenil. De fet, de cara a la temporada vinent, aquest serà un dels grans objectius. Sí, bueno, per això he dit 9,5 respecte a futbol base, perquè ha quedat el juvenil A. Va quedar un partit, va ser el partit del Sant Just, després d'una remuntada... Bueno, és que guanyar tants partits seguits era molt difícil, els jugadors ho van fer, i bueno, jo crec que l'any que ve serà... estem a la bona línia. Destacat també ha estat el paper de l'Alaví B, quedant campió del seu grup i assolint l'ascens a la màxima categoria. El Club Bàsquet L'Hospitalet ha presentat el que serà el nou entrenador de l'equip, Claudio Jorquera. El tècnic xilè ha estat seleccionador nacional del seu país i la temporada passada va exercir de segon entrenador del Club Bàsquet Cornellà. Ambiciós i amb moltes ganes de començar a treballar. Així s'ha mostrat Claudio Jorquera en la seva primera aparició pública com a nou entrenador del CB L'Hospitalet, on també ha comentat el per què es va decantar per l'oferta riberenca. Hay una coherencia en lo que el club busca en poder seguir desarrollando sus categorías formativas con una proyección al primer equipo, una responsabilidad también con la ciudad al poder seguir haciendo esfuerzos en levantar esto, que sabemos que tanto cuesta. Claudio Jorquera prefereix no parlar d'estil de joc sense saber abans amb quins jugadors podrà comptar. El que sí espera és que el treball i l'esforç durant la setmana siguin innegociables. A mí no me gusta empezar a decir lo que se va a ver sin saber también lo que vamos a poder construir. Nosotros hoy día tenemos una visión de equipo del que queremos generar. Y las cosas como son, ese equipo se tiene que poder fichar, se tiene que poder hacer real, y para ficharlo y hacer real necesitamos presupuesto. I és que la manca de pressupost està condicionant la renovació de jugadors i l'arribada de nous efectius. Primer saber si podem sortir a la categoria i després, bueno, pues, hem aconseguit alguns patrocinis, ja hem parlat amb la persona de l'Ajuntament que porta aquest tema per veure si ens poden ajudar, com fan sempre, a arribar a aquest 40% que ens falta per cobrir el pressupost. Pel que fa als objectius, Claudio Jorquera afirma que cal ser honestos i acceptar que caldrà lluitar per la permanència. El primer objetivo es ese, y ojalá tengamos más, pero sin lugar a dudas ese tiene que ser nuestro primer objetivo. No podemos estar construyendo cosas que no tengan un criterio de realidad. Nuestro primer objetivo tiene que ser ese. Para lograr ese primer objetivo hay uno previo, que tenemos que ser un equipo competitivo. El CB L'Hospitalet disposa fins al 14 de juliol per trobar patrocinadors que ajudin a configurar un equip competitiu. I aquest dissabte l'agrupació esportiva Santa Eulàlia va organitzar un torneig de bàsquet en modalitat 3x3 a les pistes del gasòmetre amb l'objectiu de posar punt i final a la temporada. En total van participar 35 equips de categories premini fins a júnior, tant de femenina com de masculina. La majoria dels equips participants estaven formats per jugadors i jugadores de la S, però també s'hi van acostar d'altres clubs com el Laietà o el Club Bàsquet L'Hospitalet.
Podem dir que la jornada va ser tot un èxit, ja que petits i grans van gaudir del bàsquet envoltats d'un ambient molt estiuenc i també molt festiu. De cara a l'any vinent, l'objectiu és aconseguir que s'hi apuntin més equips a aquest torneig de 3x3 i fer una jornada de competició de tot un dia sencer. Que és com un partit normal, però juga en una sola canasta i només hi ha 3 a pista. Res, passar el matí d'un dissabte, els principis de juliol, ja s'ha acabat la temporada, és un ambient molt festiu i passar una mica el matí, sí. És com un partit, però que juga en una sola canasta. Hi ha equips que els pots fer fins a 5 i van sortint 3 i ens anem canviant. Estem fent un 3x3 contra altres equips i ens ho estem passant molt bé. Estem fent un 3x3 per practicar. I també fem el 3x3 per passar una bona estona junts i passar-nos-ho bé. Estem aprenent a jugar 3x3 i de moment anem molt bé i ara ens toca la final. Doncs tot seguit volem parlar de la nova junta directiva del Centre Catòlic, una nova junta directiva que avui dilluns just compleix 5 setmanes des de que va arribar. El seu nou president és l'Eduard Arrieta i el vicepresident de la secció de bàsquet és el Toni Llamas. Tots dos ens acompanyen avui al plató a televisió de l'Hospitalet i ens saludem tot seguit. Bona tarda, què tal? Com esteu? Molt bona tarda. Hola, bona tarda, gràcies. Doncs comencem pel nou president del Centre Catòlic l'Hospitalet, l'Eduard Arrieta. I bueno, la primera pregunta seria com afronteu aquesta nova etapa al capdavant del Centre Catòlic? Bé, la veritat, Sergi, gràcies per convidar-nos el primer. La veritat és que és un gran repte i com a tal ens ho prenem. Nosaltres som un equip que el que vol és posar-hi tot el que tenim, treballem amb molta passió i dediquem moltes hores i ho fem amb moltes ganes, amb aquesta voluntat de fer de l'entitat doncs, una entitat que segueixi sent una entitat de barri, una entitat de ciutat, fer participar a les famílies. La nova junta directiva és una junta que, a més, ha mirat de buscar la paritat entre homes i dones. Abans no era així, ara tenim pràcticament un 50-50, és un 40-60, i també hi ha més participació de membres del bàsquet, pares del bàsquet, exjugadors de bàsquet, abans era més enfocat al teatre i ara doncs, hem mirat de trobar aquest equilibri. Del teatre també m'agradaria dir que avui no estem per parlar de teatre, no estem aquí per parlar de teatre, però sí que voldria, perquè al Centre Catòlic tenim aquesta secció, sí que voldria dir que tenim una escola de teatre de la que estem molt orgullosos, que enguany estem celebrant el 30è aniversari, és l'escola Capsa de Somnis, que cada any doncs, ho anem fent una miqueta millor, anem pujant en inscripcions i bé, tenim uns monitors molt, molt, molt qualificats i n'estem prou orgullosos. De la secció de bàsquet també volem fer un pas endavant, volem mirar de fer un salt de qualitat i de portar el Centre Catòlic sempre buscant aquest equilibri entre el que és la vessant social i la vessant competitiva, doncs portar-lo tan amunt com puguem. Doncs per això tenim aquí, també tenim aquí el Toni Llamas, que serà el màxim responsable no, de la secció de bàsquet com a vicepresident del Centre Catòlic. I era també preguntar-te més o menys el que li hem preguntat ara a l'Eduard Arrieta és amb quina mentalitat, amb quins objectius, reptes afronteu aquesta nova etapa de la secció de bàsquet del Centre Catòlic l'Hospitalet. Molt bé, bona tarda. Bueno, el repte és, com bé deia l'Eduard, ser ambiciosos i mirar de pujar al nivell competitiu al màxim que puguem. No? Som conscients del barri que som, no som un club on cada any puguis estar canviant 10 jugadors, sinó que vivim de la base, de la formació dels nostres propis jugadors. I aquí el que entenem és que juga un paper importantíssim a l'equip tècnic. No? Llavors, nosaltres el que estem intentant és comptar tant amb l'equip tècnic que ja tenim avui en dia, que confiem
molt amb ells, com amb algunes noves incorporacions que s'han fet, entrenadors amb experiència que ajudin doncs, tant a transmetre el que són els coneixements tècnics que necessita tot jugador, com una miqueta també el que busquem des d'aquesta junta és transmetre alguna cosa més, no? Transmetre una sèrie de valors, transmetre una passió per aquest esport, perquè entenem que amb això, d'una manera natural, doncs, ajuda a que el nivell d'exigència vagi pujant i això, a la seva vegada, doncs, el que comporta és que el nivell competitiu pugi i, sobretot, el sentiment, enfortir el sentiment de pertenença a aquest club i que tots els jugadors doncs, tinguin la il·lusió algun dia de poder arribar al primer equip. No? Amb el que s'hi ha anat ràpid l'entitat és a aplicar, si ho dic bé, com un canvi d'imatge que es veurà reflectit sobretot en el que és la vestimenta dels equips de bàsquet, masculí, femení, grans, petits. Bueno, conèixer una miqueta també el per què i com s'ha fet aquest canvi d'imatge. Ara veurem imatges, per cert, de les noves equipacions. També. És maca, eh? Sí, sortia, mira, ja les tenim aquí. Doncs conèixer una miqueta aquest canvi d'imatge. Bé, nosaltres... D'entrada, val a dir que cada cert temps, oi, doncs tots els clubs de bàsquet renoven la seva equipació i aprofitant que hem entrat nosaltres no pretenem una transformació de l'entitat, però sí que volem doncs, anar implementant canvis i un d'ells seria doncs, en la imatge que transmetem. De la mateixa manera que tenim molt clar que volem comunicar i transmetre bé en els nostres socis i sòcies, doncs una de les coses que volíem fer era arrencar doncs, amb un gest simbòlic, que és una nova samarreta. És un disseny nou, un disseny més modern. Hi ha un canvi en el color de la segona equipació. Mantenim l'escut, que és històric, gairebé 100 anys d'escut, que ens fa el club més antic de la ciutat. I bé, volíem doncs, això, que tothom se sentís partícip i començar per l'equipació, no? És el primer canvi de molts que vindran, que sempre pensant en el bé de l'entitat. Hem de dir que bueno, personalment les trobo molt, molt xules. No sé si ja estan disponibles o hem d'esperar al setembre per poder-les veure, tocar... Doncs de moment, ara, tot just ara, hem obert, i aquesta és una novetat, hem obert una botiga, una plataforma en línia, on ara mateix els jugadors i les jugadores doncs, estan comprant les equipacions. L'empresa treballa contra rellotge perquè anem una mica justos de temps, però abans a la primera setmana de setembre ja tindrem les equipacions i aleshores podrem obrir la botiga a tothom per si la voleu comprar i lluir la samarreta del nostre club. I tant que sí, o sigui, ja podem assegurar que pel setembre, per als primers partits, i tant, tothom tindrà la nova samarreta. Uh-huh. Toni, volia aprofundir una miqueta més en el que ha estat la temporada de la secció de bàsquet del Centre Catòlic i començaré, si et sembla, per l'equip masculí. Bueno, a primera catalana, una sisena plaça, jo crec que més que digna, sobretot perquè bueno, no és que tingués opcions de pujar, però sí que ho ha lluitat, ha competit l'equip, no? Sí, jo crec que l'equip ha competit molt bé. És cert que a principi de temporada doncs, es va agafar una bona dinàmica que ja ens va permetre d'afrontar la temporada sense nervis, no? I ja ha fet que durant tot l'any mantinguéssim una posició mitja que ens fes sentir còmodes i treballar, no? I treballar amb una base d'equip doncs, que el que volem és que tingui una continuïtat i l'any que ve, doncs, amb algun reforç que hem fet, doncs, que sí que ens permeti ja cada cop més aspirar a posicions més amunt i per què no doncs, plantejar-nos en algun moment doncs, optar a alguna categoria superior. Entenc pel que dius que el gruix de la plantilla continua amb aquest parell de reforços. No sé si també continua l'entrenador, imagino que sí, el Raúl Rubio. El Raúl Rubio també continua, un any més. I per anar tancant el masculí, has fet també tu esment de per què no un dia Copa Catalunya. Uh-huh. És un objectiu real? Si seria possible? Bueno, jo crec que sí, i més amb la nova categoria de Superliga que s'ha creat. Jo crec que això farà que puguem optar a un nivell superior i jo crec que no és un repte a curt termini, però sí que és algo que ens marquem com a junta directiva d'anar ficant uns fonaments que ens permetin, mica en mica, optar a una categoria superior i Copa, perquè no podria ser un objectiu.
uns fonaments que al llarg de la temporada també hem anat parlant i comentant, que sembla que els té l'equip femení, competint a la tercera catalana, equador de la classificació, han acabat la temporada. Una temporada tranquil·la, però no és també sinònim de creixement. És a dir, potser a efectes de classificació no han quedat molt amunt, però no és si s'ha vist una evolució en aquest equip femení. Bueno, jo crec que l'equip femení va començar molt bé, a l'inici de temporada va ser molt bo i jo crec que potser a meitat d'any, de temporada, ja al gener, doncs ja veient que estàvem en un punt que ja havíem aconseguit la permanència i tal, potser ens vam relaxar una miqueta massa i això va fer que la segona volta doncs no fos del mateix nivell que la primera, no? Però jo crec que tenim també un bon equip que ens fa ser ambiciosos. Aquest any s'ha renovat una miqueta l'equip amb jugadores noves que pugen. Tenim una base d'equip de jugadores joves que, bueno, també aquest any han tingut un any d'experiència a la nova categoria, venint de juniors, i que, sens dubte, doncs, l'any que ve ens ha d'ajudar a afrontar la competició amb més garanties. I tal com dèiem, amb el sènior masculí, entenem que el sènior del Catòlic ha de ser molt més ambiciós i per club, per història, per trajectòria, per massa social, hem d'aconseguir doncs, que el sènior femení estigui també a un nivell superior. En aquest cas sí que hi haurà canvi a la banqueta, no? Agafarà ara les regnes el Jordi Reixats, en substitució de l'Abraham Pujol, un Jordi Reixats que es coneix la casa sobradament. Sí, jo crec que el Jordi Reixacs és una persona doncs, que coneix molt bé el bàsquet de la ciutat, ell coneix molt bé la casa també, personalment ens coneixem perquè des que jo vaig començar a jugar a mini doncs, ja hem tingut relació, sé la seva trajectòria i crec que és una persona que té experiència suficient per afrontar el repte que volem i fer que les jugadores també donguin un pas endavant, no? Potser havíem arribat a un punt en el que ja hi havia una monotonia i necessitàvem un canvi. I amb això és amb el que busquem, amb la incorporació del Jordi Reixacs. Abans del president feia esment de la importància que té a la secció de teatre l'escola de teatre, la capsa de somnis, amb gairebé 30 anys d'existència. Suposo que en el bàsquet és el mateix amb la base, no? amb la formació, la importància que té, no? Sempre en aquesta estructura piramidal, doncs, fer créixer els jugadors des de ben petits fins als primers equips. Totalment, totalment. Estem molt orgullosos de la base, dels equips de formació que tenim. Aquest any, sense anar més lluny per la temporada que ve, doncs a l'escoleta ja tenim 35 nens i nenes que comencen. I la idea és aquesta, mirar de tindre un equip a cadascuna de les línies, pujar l'equip al nivell competitiu dels jugadors, que arribin al primer equip, i jo crec que algo del que ens hem de sentir molt orgullosos com a club és que podem dir que tots els membres, tant de l'equip sènior masculí com de l'equip sènior femení, doncs han sigut jugadors formats a la casa, no? Que això és una cosa que difícilment altres clubs poden dir i que és una cosa que ens fa sentir orgullosos, i ara el que ens queda és pujar el nivell, no? Però aquesta és la línia. Perquè al final, Eduard, també el Centre Catòlic, viu per això, no? Per donar tant l'oportunitat de fer teatre com esport en bàsquet als nens i nenes de, no només del barri del centre, sinó de tota la ciutat. És l'importància d'això, no? De cuidar els més petits, ja sigui amb escola de bàsquet o amb la capsa de somnis. Totalment, totalment, no? Els nens són un tresor, són el nostre futur que hem de cuidar. I nosaltres ens sentim molt orgullosos, i pel que dius tu, no només de barri, sinó de ciutat. I encara volem fer més, encara volem doncs, arribar a això d'altres barris que potser no hi estem arribant tant. Sabem que hi ha molts nens a la ciutat que volen practicar un esport o que els hi agrada doncs, les arts i volen fer teatre, i nosaltres doncs, el que volem és créixer de manera sostenible, evidentment, però créixer i fer que aquesta quantitat de nens que tenim a l'escola de teatre o a l'escola de l'escoleta que diem de bàsquet, doncs vagi amunt, i tant.
I ja acabo preguntant-te per la singularitat del Centre Catòlic, perquè al final és tant un club esportiu en el bàsquet, sí, com també social-cultural pel que fa al teatre. És una responsabilitat arribar amb aquesta junta directiva, perquè al final aquí en el programa parlem molt de clubs que són exclusivament esportius. Sí. Teniu aquesta doble vessant, no?, que al final la fa molt maca, però també una gran responsabilitat, no? Totalment, totalment. És una gran responsabilitat i, com he dit abans, que l'acceptem amb molt de bon grat, és un gran repte, però sí que ens fa particulars això de tenir no només ser un club de bàsquet, sinó també tenir la secció de teatre. I bé, són dos mons que són completament diferents, però nosaltres fem tot el que podem, i encara farem més, per crear sinergies entre tots dos mons i que bé, que convisquin junts a l'entitat de la que ens sentim tan orgullosos. Doncs anirem parlant en el futur. Així que el Toni Llamas, vicepresident de la secció de bàsquet del Centre Catòlic l'Hospitalet, com també el seu nou president, l'Eduard Arrieta, gràcies per ser-hi aquí i, com no, molts encerts de cara al futur. Gràcies moltes per convidar-nos i moltes gràcies. Molt bé, doncs fins aquí avui tota la informació referida al bàsquet. Ara el que toca és obrir la carpeta del món poliesportiu, però abans farem una pausa molt curta per a la publicitat i de seguida tornem. Obrim la secció del poliesportiu oferint un nou capítol de la sèrie Paraula d'Esport que fem en col·laboració amb el Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet. Avui toca el quart capítol dedicat a la gimnàstica artística. La barra fixa és un aparell de la gimnàstica artística masculina. Consisteix en una barra cilíndrica de 240 cm de llargada que descansa sobre dos muntants fixos de 280 cm d'altura. La prova consisteix en moviments de força i equilibri. El gimnasta ha de fer moviments giratoris en una rutina acrobàtica que inclou els girs pròpiament dits, les deixades, que són les accions en què el gimnasta es deixa anar uns instants de l'aparell per executar un element acrobàtic, les preses, que són les diverses maneres d'agafar-se l'aparell, i les piruetes, el gir de 360 graus al voltant de l'eix longitudinal del cos. Una de les característiques principals en aquest aparell és la fluïdesa amb què es desenvolupa la rutina. Un element ha d'estar lligat a un altre mantenint la continuïtat del moviment. Per això, qualsevol interrupció o canvi injustificat en la direcció del moviment és motiu de deducció. Un altre element a qualificar és l'angle on s'inicia o finalitza cada exercici. Es tracta d'un aparell molt atractiu per les acrobàcies que s'hi fan. Les barres paral·leles, o senzillament paral·leles, és un altre aparell de la gimnàstica artística masculina. Consisteix en dues barres de 350 cm de llargada situades a 250 cm d'altura i separades entre 42 i 52 cm. La prova consisteix en exercicis d'equilibri, piruetes acrobàtiques i deixades, en què l'esportista s'ha de separar de l'aparell i reprendre el control. Els elements de força no són necessaris, però els atletes d'elit els fan servir per completar una bona rutina de competició. La dificultat d'aquest aparell resideix en l'agilitat, la destresa i la concentració mental. Moltes vegades s'han de perdre de vista les barres. Per tant, la ubicació espacial durant els girs ha de ser exacta. I recordeu, si domineu el lèxic que us hem exposat en aquest espai, us assegurem que sereu els MVP, és a dir, el jugador més valuós o la jugadora més valuosa de la terminologia de la gimnàstica artística. Una temporada més, l'equip femení de l'AS ha competit a un gran nivell a la primera divisió espanyola de waterpolo. Amb una plantilla força jove, s'ha assolit la permanència sense patir en excés. A més, aquest darrer cap de setmana, el conjunt B de l'AS, que també dirigeix Judit Pujol, ha quedat en segona posició al Campionat de Catalunya Absolut, després de perdre la final davant del segon equip del Mataró.
L'AS està assentat a la categoria de plata des de fa unes quantes temporades. Tot i que és veritat que en anys anteriors les de Santa Eulàlia havien disputat la fase d'ascens a divisió d'honor, en aquesta ocasió els ha tocat lluitar la fase per evitar el descens. Una situació nova que no ha incomodat gaire l'equip que dirigeix Judit Puyol. De fet, l'AS va assolir la permanència amb unes quantes jornades d'antelació, demostrant la seva qualitat tant a nivell col·lectiu com individual. El equipo ha ido creciendo y evolucionando muy bien durante toda la temporada. Es cierto que la Liga de Primera División Femenina ha ido mejorando en el sentido que hay mucho más rendimiento y en eso se ven los resultados. Todos los equipos ganamos de uno, perdemos de uno o hay empates y eso hace que la temporada sea mucho más emocionante. Aquesta temporada la S ha tornat a comptar amb una barreja de jugadores experimentades amb d'altres de molt joves cedides per altres clubs de divisió d'honor. La combinació ha sortit molt bé, prova d'això és el bon ambient al vestidor. Yo muy orgullosa de ellas, muy contenta, han mejorado un montón, muy jóvenes, pero se ha visto la evolución, hasta el último partido ha sido creciente. Intentamos acoplarnos, fue una temporada bastante nueva para todas. Y bueno, respecto al tema de la permanencia, logramos lo cometido, que era mantenernos bien, lograr los buenos partidos, hacerlo de la mejor manera posible. Una de les noves incorporacions d'aquesta temporada ha estat la internacional d'Amxila, Kiara Enríquez, que assegura que s'ha trobat un nivell molt alt a la Lliga en comparació al seu país. Enríquez creu que això s'explica perquè a casa nostra s'aposta molt fort per la formació des de ben petites. Y nosotras allá no tenemos esa escuelita formadora bien, ¿sabes? Entonces, nada, se nota mucho la diferencia desde cuando tú adquieres esa experiencia desde más pequeña y tienes esa cantidad de partidos en el cuerpo. Y bueno, muy contenta de estar acá, de poder jugar y de también llevar esto mismo que he aprendido a mi país también. La S continuarà apostant de cara a la propera temporada per barrejar experiència amb nous talents. L'Hospitalet Atletisme acollirà aquest proper cap de setmana el Campionat de Catalunya Absolut d'Atletisme a les pistes del Complex Esportiu Municipal de l'Hospitalet Nord. Avui dilluns s'ha fet la presentació on han assistit la presidenta de la Federació Catalana d'Atletisme, Mercè Rosich, el president de l'Hospi Atletisme, Josep Maria Piqueras, i el tinent d'alcalde de l'àrea de Servei a les Persones, David Quirós. Tots tres han volgut fer, van voler posar èmfasis, volien dir, en el fet que un campionat tan important arribi a la ciutat. Durant la presentació s'ha aprofitat per fer la foto de rigor amb el cartell oficial del campionat. Aquesta prova es disputarà dissabte i diumenge a partir de les 6 de la tarda. Així doncs, la prova més important de l'atletisme català tindrà lloc a casa nostra, una magnífica oportunitat per veure en directe els i les millors atletes catalanes. Per mi és un plaer que aquest any es faci aquí a les pistes de l'Hospitalet d'Atletisme amb un club referent també de casa nostra i un incentiu que tindrà, a banda, doncs, com deia, de ser campió de Catalunya, que per això per ell mateix doncs, ja és bo, que també serà selectiu per poder representar Catalunya al campionat de federacions autonòmiques que serà d'aquí 15 dies a Pamplona. Per nosaltres és molt important aquest campionat de Catalunya com a entitat esportiva, com l'Hospitalet d'Atletisme, perquè, a més, aquest 11 de setembre vinent farà 30 anys de la inauguració del club. Per tant, és una efemèrides, no?, molt important per nosaltres. Així li vaig fer saber a la presidenta, Mercè Rosich, de lo que molt ens agradaria. Penso que és quelcom que es mereix el club, un club que porta 30 anys treballant, que té més de 250 nenes i nens a la seva escola, que té vora 400 i escaig socis atletes, jo sempre dic atletes, socis és el de menys, sobretot són atletes, no?, de diferents edats, categories. És un reconeixement per la ciutat, però també per ells, i jo crec que això és un orgull per nosaltres, perquè vol dir que a nivell de club també s'estan fent bé les coses i, com no pot ser d'una altra manera, doncs la federació ho ha reconegut. Més enllà de la importància que té la nostra ciutat, jo crec que això és la part important. I abans de tancar la secció poliesportiva i anar a l'espai de l'entrevista, us volem oferir el darrer capítol de la sèrie Paraula d'Esport, una secció on al llarg d'aquesta temporada hem descobert les normes i la terminologia correcta de diversos esports que es practiquen a l'Hospitalet.
Les anelles són l'aparell constituït per una estructura d'on pengen dues anelles a 275 centímetres del terra. La distància entre elles és de 50 centímetres i el diàmetre intern és de 18 centímetres. L'estructura de les anelles s'anomena pòrtic i els cables, cables de suspensió. La prova consisteix en una sèrie d'exercicis de força, balanceig i equilibri. El jurat valora el control de l'aparell i la dificultat dels elements de la coreografia. Com menys tremoli l'estructura de què pengen les anelles, millor serà la puntuació de l'execució del gimnasta. És l'aparell de força per excel·lència de la gimnàstica artística masculina. Per acabar, parlarem del cavall amb arcs. És el cavall de salts equipat amb dos semicercles de fusta que s'anomenen arcs. Se situen al centre de la part superior a una distància regulable d'entre 40 i 45 centímetres. També són parts d'un cavall amb arcs el coll, que és la part compresa entre l'arc esquerre i el final de l'aparell mirant-lo de cara, la sella, que és la zona central entre les anelles, i la gropa, la part compresa entre l'arc dret i el final de l'aparell. Una sèrie típica del cavall amb arcs es basa en el molí, que és el moviment de cames que el gimnasta mou circularment agafat amb les mans a les anelles, i la tisora, que és el moviment pendular. L'exercici s'ha d'executar sense interrupcions i sense que les cames toquin l'aparell. Les cames i els peus han de mantenir-se junts i estesos durant tot l'exercici, a excepció d'algunes figures singulars, com per exemple en la tisora. És l'exercici més complex de la gimnàstica artística masculina. I recordeu, si domineu el lèxic que us hem exposat en aquest espai, us assegurem que sereu els MVP, és a dir, el jugador més valuós o la jugadora més valuosa de la terminologia de la gimnàstica artística. El Rugby Club L'Hospitalet ha tancat la temporada amb l'equip masculí competint a la fase d'ascens a Divisió d'Honor i amb el femení lluitant a la màxima categoria. A més, no cal oblidar que l'entitat està a punt de celebrar el seu 50è aniversari. Per analitzar-ho tot plegat, avui ens acompanya el seu president, el Javi López, i també el director tècnic, el Jordi Sánchez. Tots dos saludem ara mateix. Bona tarda, què tal? Hola, hola, ¿qué tal? Hola, buenas tardes. Quería empezar por la parte más deportiva, competitiva, que es analizar la temporada, por ejemplo, del equipo masculino. Ha luchado hasta última hora en la fase de ascenso a División de Honor y además consiguió la Copa Catalana, que hacía como una década que no se conseguía. Imagino, Jordi, que el balance es bueno, ¿no? Muy positivo. Me acuerdo para septiembre que vine aquí, hablábamos de que el objetivo era entrar en la Liga Élite. Se ha conseguido. También era mejorar un poco la posición del año anterior. Empezamos muy bien, de hecho asustamos a la directiva, al presidente, con esas dos primeras victorias y el empate y el liderato, ¿no?, durante dos semanas. Realmente la liga es muy dura y luego nos venimos un poquito abajo. Y en el tramo final salió la opción de la Copa Catalana, que al principio la federación no sabía si iba a ser con los segundos equipos o con los primeros equipos. Nos dieron la opción de poder jugar con el primer equipo. Los chicos querían acabar la temporada con un gran sabor de boca. La tomamos en serio, seguimos entrenando como si fuese parte de la Liga Élite y tal, con esa misma dinámica. Y la verdad que acabarla conquistando después de 10 años, pues fue una alegría. Al final es un título que va a las vitrinas, eso no se puede negar. Y el equipo femenino, empezaba la temporada, ¿no?, luchando, bueno, esta especie de fase que se hace entre todos los equipos para ver en qué categoría final quedan ubicadas. Se consiguió quedar ubicadas en la División de Honor Catalana, la máxima categoría, y además firmando un buen papel, llegando hasta semifinales. Bueno, ahora hace dos o tres días tuvimos una reunión con las chicas para ver de cara a la temporada que viene cómo lo enfocábamos y tal. Siguen un poquito ahí con la cabeza pensando en lo negativo que acabamos, pero la verdad que es un éxito. Es un éxito, no nos olvidemos que venimos de segunda catalana, que nos plantamos en una final pero perdimos, y este año hemos subido dos categorías. Empezamos la temporada muy bien, con 9 victorias consecutivas, si no me equivoco, pero para la altura de Navidad o así fuimos a Andorra, tuvimos muchísimas lesiones en el partido aquel tan complicado, y eso nos ha ido mermando, y es una pena porque
También para Navidad llegamos a hacer un partido con el supuesto equipo B femenino, porque teníamos unas 32 licencias. Se nos ha ido todo un poquito abajo, pero creo que la temporada de las chicas es espectacular. En su primer año en División de Honor Catalana, que todo el mundo contaba con que seríamos, bueno, los más flojitos, ¿no? Las más flojitas, se plantaron en semifinales y lucharon hasta el final. Muy mermadas, pero hasta el final. Vamos a ver la temporada que viene hasta dónde podemos llegar y si podemos corregir esos errores. Y ahora quería pasar a la vertiente más institucional, por eso ahora me dirijo al presidente, Javi López. Unos dos años, ¿no?, lleva esta nueva junta directiva. No sé cuáles han sido los principales cometidos que habéis tenido que abordar. Bueno, nosotros cuando llegamos a esta junta directiva, que bueno, intentamos ya, como te comenté al principio, intentar juntar una parte más antigua de lo que era el club, de lo que eran los fundadores y toda la parte más antigua del club con las nuevas visiones que teníamos de lo que hoy en día era el deporte, ¿no? Entonces nos ha costado encontrar el equilibrio porque los clubs tienen una forma de trabajar y entonces con nuevas cosas, pues bueno, pues la gente intenta trabajar con su buena fe y entonces es muy difícil poner a todo el mundo de acuerdo, pero bueno, nosotros hemos conseguido que en dos años el equipo, como dice Jordi, el primer senior femenino, compitiera bien, conduciera a las chicas, porque las chicas era una cosa que en el club estaba un poco así, un poquito dejado y lo que sea, lo hemos conseguido otra vez ponerlo al primer nivel, hemos conseguido intentar hacer que el club sea un poquito un referente a nivel deportivo dentro de la ciudad, porque nosotros lo bueno que tenemos, aparte de tener un buen club de rugby, es que tenemos una buena ciudad. Entonces tenemos que aprovechar ese tirón que tiene la ciudad y que la ciudad tiene a nosotros como un referente deportivo tranquilamente. Todo el mundo es aceptado, ya lo sabéis, todo el mundo que quiera colaborar. El club está perfectamente abierto a todo, ningún problema. ¿Y cómo se presenta el futuro? Porque aún quedan años de mandato. Bueno, pues como ya estamos empezando, ahora ya sí que se nos puede decir que ya, porque siempre normalmente cuando uno llega a un cargo siempre se encuentra un primer año, un segundo año al intentar colocarse. Yo creo que la tendencia es muy, muy buena. La gente empieza a hablar mucho ya a nivel de España del Rugby Club Hospitalet otra vez de nuevo. O sea, estamos siendo una referencia, tanto a nivel deportivo como a nivel institucional. Intentamos meter mucho al club y estamos intentando que el club entre en las instituciones, que entre en los colegios, que entre en un montón de sitios, porque hoy en día el deporte, aparte de ser deporte para los niños, tenemos que pensar que los padres nos dejan a unos niños y tenemos que estar capacitados para poder absorber esa calidad que nos dejan los padres, porque nos dejan de ser sus hijos, y encontrar en nuestro sitio esa parte que tenemos. Entonces, para nosotros el año que viene lo más importante y lo más fundamental, que ya vemos que la parte deportiva es estabilizar y crecer y que los jugadores suban, es intentar que este club dé el salto de calidad, de poder ser a nivel de niños, ser una captación de niños, demostrar que no hay algo más que en otros deportes, que también está el rugby, que conozcan, que vengan y que crezcan, y es crecer a nivel social, pero a nivel mucho de niños. ¿Y cómo tenemos ahora mismo, Jordi, las categorías base? Porque al final es lo que decía el presidente ahora, ¿no? Desgraciadamente para vosotros, el deporte en edades tempranas se ve como básicamente fútbol y quizá baloncesto, ¿no? Pero bueno, aún así es un trabajo muy, muy importante en esa captación y retención de niños. Y al final la pregunta es esto, ¿cómo tenemos las categorías base, que al final es el sustento del club? Pues mira, nosotros la dividimos siempre en escuela, que son de sub-12 para abajo, engloba el sub-6, sub-8, sub-10 y sub-12, y la zona de competición, que sería sub-14, sub-16 y sub-18. Este año la verdad que todas las categorías han quedado deportivamente mejor que el año anterior, así que eso es un plus. A nivel deportivo hemos crecido mucho y queremos que siga siendo así, porque creemos que el Rugby Club Hospitalet, que va a cumplir 50 años, debe aportar jugadores a la selección catalana, debe estar en las principales ligas, ¿no?, de cada competición, y nos gustaría que el año que viene demos otro pasito más. Además, está confirmado, hemos tenido reuniones con los entrenadores que van a llevar las categorías, ya hemos hecho los primeros listados, ¿no?, de qué vamos a tener el año que viene, y creo que podemos sacar pecho de que por segundo año consecutivo no vamos a necesitar ninguna fusión con ningún club para salir a competir. Eso quiere decir que vamos a tener en sub-18 23 jugadores ya confirmados, que en sub-16 vamos a tener otros tantos, que en sub-14 tenemos 19, y luego vendría la escuela. La escuela sí que es verdad que tenemos un déficit, porque ya empiezan a subir para arriba y hay que meter por abajo los más jóvenes. Tenemos 4 o 5 niños que son muy graciosos cada vez que entrenan la pelota, casi es más grande que ellos, pero sí que es verdad que tenemos
un déficit. Sub 12 lo vamos a tener sí o sí, sub 10 lo vamos a tener sí o sí, y sub 8 y sub 6 lo tenemos complicado. Para ello hemos hecho un acuerdo con el centro Itaca, en el cual nos van a traer alrededor de 40 chicos todos los miércoles, y esperamos que les guste y que puedan, a través de este día, durante todo el año, acaben viniendo a entrenar también los viernes y viniendo a las competiciones, ¿no? Y nos hagan reforzar esa zona de la escuela que en todos los clubes es la más complicada, a nosotros también, y que esperamos poder darle un plus el año que viene. Y Jaime, me acuerdo cuando hace un par de años ganases las elecciones, que me hablabas de tenemos que recuperar la masa social. No sé en qué punto estamos en este aspecto. Bueno, nosotros estamos muy contentos. Nosotros, nuestro primer año, nosotros pensábamos, la junta que entrábamos, aparte de todo lo que es el tema económico y todo lo que es el tema deportivo, consideramos que un club, su verdadero corazón es la masa social. Si no hay masa social, el club no funcionaba. Nosotros hemos hecho un esfuerzo por intentar abrir las puertas a todo el mundo. Hay mucha gente que ha regresado. Como sabe Jordi, tenemos muchos entrenadores que tenemos este año que viene, que son exjugadores que han vuelto, que hacían años que no venían por la casa, que desde aquí le damos las gracias a toda la gente que durante un tiempo estuve vinculada, pregunta ahora qué puedo hacer para colaborar con el club. Entonces, para nosotros la recuperación ha sido bastante buena. Incluso este fin de semana pasado, el sábado, hicimos la final de temporada, la cena de final de temporada que hacemos en el rugby, que la hicimos en el campo. La verdad que estuvimos casi 150 personas, casi 200 personas, lo pasamos estupendamente. O sea que el club socialmente respira, pero respira muy bien. Ahora lo que nosotros tenemos que intentar es a la gente que venga, pues que se sienta con la alegría y la tranquilidad de estar en su casa, y porque no deja de ser una gran familia, y ahí estamos todos reflejados, desde que juegan nuestros hijos, desde que vienen nuestras familias, de que están ahí un rato, de que tenemos las instalaciones, de que tenemos un bar que la gente puede venir tranquilamente con sus hijos y tomarse una Coca-Cola, un refresco, y estar sus hijos tranquilos. Y todo eso es lo que intentamos, que el rugby sea, aparte de un deporte, sea una captación de una masa social que para nosotros es muy importante. Como ha dicho Jordi, hablando con Ítaca, que es un proyecto que se lleva en hospitales hace un montón de años, enseguida que nos pusimos contacto, hemos hablado, hemos tenido muchas charlas con ellos. O sea que no es solamente el nivel de competición, porque eso sí que te da la categoría como club deportivamente, pero lo que te da verdaderamente categoría como club es el asentamiento de la masa social, y en eso yo creo que vamos por muy buen camino. Bueno, hablando de la masa social, a nivel deportivo, hemos pasado las 230 licencias de jugador, 262 si no me equivoco, en todo el club. Eso hace ver que el club está creciendo en todos los ámbitos, y bueno, llevábamos en los últimos 10 años, ¿no? La estadística decía que nos costaba llegar a 200, también es verdad que veníamos del COVID y eso nos había frenado mucho, pero nos estamos rehaciendo y subiendo. En los últimos 10 años se había superado los 200, 3 años, 4. Y la verdad que es un gran crecimiento. Y además, aprovechando lo de la cena, se presentó el himno para el 50 aniversario. Exactamente, presentamos el himno, que hemos hecho una remodelación del himno. Tenemos un grupo que está formado por socios del club, y entonces se nos han hecho como un pequeño remail del himno, y la verdad que quedamos bastante contentos, y bueno, y este año es para escucharlo y hacerlo sonar y que suene. A nosotros nos gusta mucho, la verdad que sí. Porque este año además es muy especial para el Rugby Club Hospitalet, precisamente por eso, porque cumple medio siglo de vida, de existencia. Hacíamos broma antes de entrar, no me la quiero jugar, pero yo creo que es las entidades más antiguas y con más solera del barrio de Belviche. Y al final es una responsabilidad, ¿no? Del 50 aniversario, no sé qué tenéis preparado, de momento ya has avanzado lo del himno. Sí, tenemos una serie de proyectos en marcha, tenemos una serie de gente que está muy implicada en el club, que va a hacer una serie de reportajes y de podcast para que la gente pueda escuchar desde el principio hasta el final, de cuándo se empezó, de cómo surgió la idea, porque esto es una idea que surgió de alguien, y queremos saber cada persona lo que piensa que ha sido para él esta historia del club, que la gente sea partícipe y que vaya escuchando lo que verdaderamente, porque para mí puede ser de una manera, y a lo mejor para una persona que tenga 80 años es de otra, y para un niño de 16 es de otra. Entonces queremos intentar aglutinar, que entre todos pongamos una idea de lo que verdaderamente es para cada persona el club, y no hacerlo, y hacerlo abierto para todo el mundo. Ya lo pondremos todo en la página, de cómo la gente puede hacerlo, cómo puede colaborar. Y ya saben, en su casa, es el 50 aniversario, y es el 50 aniversario no del Club Hospitalet, el 50 aniversario de la ciudad. La ciudad está invitada al 50 aniversario. Bueno, puede venir al 50 aniversario en su casa.
Pues lo iremos siguiendo. También tenía aquí apuntado que estáis trabajando para que todos los entrenadores del club estén con titulación, ¿no? Entrenadores, parte también de psicólogos, todo esto, ¿no? Esto, cuando nosotros entramos en la Junta, la idea fue de crear un grupo de trabajo a nivel social con los niños, porque los niños, ya sabemos que los niños tienen las edades complicadas, que crecen, que unos crecen antes, otros crecen después. Bueno, hay una variación de los padres, lo sabemos más que todo que tenemos niños, como son los niños, ¿no? Pues nosotros intentamos formar y tenemos unas charlas mensualmente con los niños, hacemos una preparación con psicólogos, informamos a ver si hay algún niño que tiene algún problema, porque los niños son algunos más reservados, otros no. Bueno, aparte del deportivo también está el social, porque nos interesa mucho la capacidad de los niños. En el tema deportivo de los entrenadores, sí que lo hablamos con Jordi siempre desde el primer momento, que nosotros mirábamos mucho la formación de los entrenadores y le pasamos a él y él está trabajando y él ha mirado muchísimo. Bueno, de cara a la temporada que viene, todos los que son equipos de competición, sin contar un poco la escuela, que estamos trabajando todavía para cerrar, serán entrenadores titulados, tendrán su primer entrenador y segundo entrenador. Ahora, los dos primeros fines de semana de septiembre, la Federación Catalana organiza los cursos de entrenadores y hemos acordado que vamos a llevar a cuatro de nuestros entrenadores a seguir formándose. Tres de ellos en el nivel 1, que van a comenzar, y uno de ellos en el nivel 2. Y además, bueno, aprovechando lo de las charlas de psicología, la verdad que ha sido todo un éxito. Hablábamos antes del femenino, ¿no? Y este problema que ha tenido, nos ha venido muy bien tener un psicólogo dentro que nos orientase a los entrenadores de cómo enfocar esto y que nos ayudara incluso con ellas, haciendo ejercicios, dinámicas, para tratar de... Luego los resultados nos han dado al final es deporte, pero sí que es verdad que me acuerdo camino a Lleida, que llevábamos ya 4 o 5 derrotas, hicimos un trabajo, una dinámica que nos propuso el chico y las chicas lloraban en el bus, salieron, bueno, perdimos de un punto, de 2 puntos, o sea... Bueno, al final es deporte, puedes ganar o puedes perder, pero la verdad que nos fue muy bien y las chicas estaban muy contentas y eso hace, bueno, nos da ánimos, ¿no?, a seguir con ese trabajo. Consideramos que es el ganar se puede ganar o perder, eso no deja de ser un deporte. Lo único que pedimos a nosotros es que la gente, cuando salga a competir, pues esté verdaderamente trabajada, tanto físicamente como mentalmente. Es un trabajo que esto es una parte nueva del deporte, que ahora empezamos mucho a moverlo. Pues quizá eso sí que lo hemos integrado dentro de los grupos. Intentamos poquito a poco integrarlo, porque hay todavía chicos que están, ostras, que yo parece que no. No, no, pero intentamos meterlo, sus charlas, sus movimientos, sus ítems, para que ellos vayan moviéndose y que estén siempre controlados por personas que saben mucho más que nosotros. Además, contamos con la nutricionista, también tenemos una nutricionista dentro del club, que es patrocinadora también, y nos hace charlas cada tanto, normalmente al menos una con cada categoría, les empieza a orientar, pues a los más pequeños a empezar como la dieta, a los más grandes cuando ya empiezan con las proteínas, el gimnasio y tal, y realmente se nota el cambio físico que hacen los chicos cuando empiezan a hacer este tipo de trabajo. Y luego me he dejado para el final, no porque sea un tema menor, pero bueno, a la hora de ordenar el temario lo he hecho así, es la colaboración que tenéis con las AMPAs, en las escuelas. Este asunto, ¿cómo lo lleváis? Porque imagino que es una manera también de acercar, por una parte, el rugby a los más pequeños y también viceversa, que los pequeños también conozcan el deporte del rugby. Bueno, hablábamos antes, ¿no?, de que lo más importante, decía el presidente, que es la masa social, ¿no?, el tener gente todo el día en el campo. Nuestra idea es llenar el campo desde por la mañana a por la noche. No estoy muy enterado de este tema en concreto, como te he comentado fuera de cámaras, he estado de vacaciones y me lo he perdido, pero sí que hemos tenido una reunión con todas las AMPAs de Hospitalet para ver cómo podemos trabajar con ellos, con la idea en principio de que vengan a nuestro campo y se adapten un poco a esa dinámica que ya tenemos. Sería por las tardes y está por ver si lo podemos cerrar de cara a la próxima temporada o será en 2 temporadas, es un tema de timing, pero que tenemos muchas ganas. Al final lo que para mí es muy importante es tenemos el campo vacío, hay que llenarlo a todas horas, ¿no? Habíamos comentado también lo de la guía intro del Ayuntamiento de Hospitalet, que han pasado 55 sesiones de colegios, hemos casi duplicado lo del año anterior. Cerca de 3.000 niños han venido a probar el rugby, creo que estamos llegando a toda la ciudad o hacemos el máximo y de ahí, bueno, pues intentamos obviamente captar jugadores que les guste el rugby. Es complicado porque al final es un deporte minoritario, pero si le damos todo este bombo, ¿no?, y publicidad, esperamos que nos sirva para tener más jugadores. Perfecto, pues hemos hecho un buen repaso, ¿no?, la temporada del Rugby Club L'Hospitalet y también tratando temas de futuro.
Pues nada, despediros ahora, desearos mucha suerte y que vayan muy bien los actos de celebración del 50 aniversario. Y nada, Javi López, presidente del rugby. Ya lo sabe toda la ciudad, ya lo sabes tú, Sergi, ya lo saben los ayuntamientos, lo saben todas las organizaciones, que tenemos las puertas abiertas de nuestra casa. No es nuestra casa, es la casa de todos, yo siempre lo diré siempre. Somos nosotros una pequeña parte de lo que es este club. El club verdaderamente es la gente, que es lo que queríamos recuperar. Y nada, a celebrar nuestro 50 aniversario, a disfrutar, a pasárnoslo bien y a presumir de que tenemos 50 años y que somos un club histórico ya dentro del rugby catalán, sí. Claro que sí, pues Javi López, presidente. Muchísimas gracias. Hospitalet, y también al Jordi Sánchez, al director técnico, agradeceos la vuestra presencia. Muchas gracias. Molt bé, doncs ja ha arribat el moment de posar el punt i final al programa d'avui. L'Ele Can Joc tornarà el proper dilluns a la mateixa hora. No hi falteu i que tingueu una molt bona setmana.